Quan parlem de sexualitat, un dels mites més comuns que trobem és que els nois sempre estan a punt i les noies són més complexes. Aquest mite té relació amb la construcció del gènere. I què és la construcció del gènere? Doncs significa que les persones estem socialment obligades a seguir uns patrons de comportament. En funció de si tenim penis o vulva, s'esperen coses diferents de nosaltres. La construcció del gènere, a més de dir-nos com hem de vestir i comportar-nos, ens diu com hem de viure i gaudir de la nostra sexualitat. Generalment, dels nois s'espera que sempre estiguin disposats a tenir relacions sexuals i que tinguin tantes com els hi sigui possible, que es comportin com uns campions. De les noies, per contra, s'espera que es mostrin inaccessibles a l'hora de tenir relacions sexuals perquè si ho fan, se les etiqueta de fàcils. Però això no és tot, la cosa encara es complica molt més. Si no volen tenir relacions sexuals, es diu que són unes estretes. I si s'estan enrotllant amb un tio i en algun moment ja no volen continuar, es diu que són unes escalfabraguetes. I amb aquests judicis i violència creixem tota l'estona. Però aquestes no són les úniques normes que hi ha respecte a com han de ser els nois i les noies. N'hi ha moltes més. Els nois poden sentir l'obligació de que ho han de saber tot sobre sexe i, en canvi, parlar poc sobre el que senten. I les noies, en canvi, poden sentir l'obligació de que han d'estar atentes a cuidar les emocions de les altres persones i parlar poc sobre sexe. De les pràctiques sexuals, dels seus orgasmes. La penetració no ho és tot. Està al clítoris, però no tinc massa clar què fer amb ell. I passo de preguntar, que pensarà que sóc un pringat. La penetració no ho és tot, està al clítoris, però no és on està tocant. No li puc dir res, es sentirà malament. Resultat de la trobada, no hi ha orgasme per la noia. Si és fingit, tampoc hi ha orgasme. Total, un desastre. Cadascú compleix amb la norma de gènere. Però ni la noia ni el noi estan massa a gust amb això. La norma impedeix que puguin gaudir del seu dret a viure la sexualitat com voldrien. Però atenció, aquesta norma de gènere no els hi afecta per igual. Com ja hem vist, afecta d'una forma especialment dura a les noies. I en aquest cas, concretament, a les noies heterosexuals. I sí, clar, sempre hi ha excepcions, afortunadament. Però que existeixin no vol dir que aquesta norma sigui mentida.